No pots evitar la guerra. No pots evitar que milers de persones perdin casa seva. Tu saps com funciona tot això? No. Al moment hem de treballar dur. Has arribat amb l'últim grup, eh? No pares, eh? Un dia avall. Molt bé. Quant has tardat a passar de nivell? Dos torns. Espero les feines no són tan pesades. Aquest collaret és el micro. Hi ha càmeres als pals. Als carrers. Està tot cobert. Tot. Agrupeu-vos en fila seguint les indicacions dels funcionaris. ¿Cuánto tiempo estaremos aquí? Fins que ens facin fora.